La Noelia, la Yaiza i la Lisbeth estan creant una aplicació per mòbil que permetrà saber en tot moment quines peces de roba tenim i quines ens poden combinar millor. Quan em llevo o quan vaig a qualsevol centre comercial i entro en una botiga, doncs m'arribo a una conclusió de que si això el tinc a casa o si tinc alguna cosa relacionada doncs, per comprar-me-la o per no. Jo crec que té molt futur. Mogudes per una inquietud pròpia, estan treballant en aquesta eina a l'assignatura d'informàtica, que aquest any se centra en el desenvolupament d'apps. I és que l'Institut Príncep de Viana, on estudien, ofereix com a optativa l'assignatura Mobilitzem la informàtica, que s'emmarca en el programa M-Schools de la Mobile World Capital Barcelona, una iniciativa que té per objectiu aplicar les tecnologies mòbils a l'aula. L'objectiu final és que els alumnes hagin descobert que poden ser creadors de tecnologia i a partir de despertar aquesta curiositat, treure idees bones que potser ells puguin portar a terme i puguin acabar llançant a les tendes d'aplicacions. El que nosaltres volem és despertar curiositats i que el mòbil, que és una eina que portem tots a sobre, tingui també un paper a l'aula com a finestra oberta en el món. Hem treballat l'edició d'imatges, treballarem l'edició de so, treballarem l'edició de vídeo, conèixer, estructurar la ment per a la programació, no? Saber esmicolar els problemes, jo crec que això és bàsic, trobar oportunitats i bueno, si acaba sortint l'app, doncs millor. A més d'aprofundir en tots aquests camps, el fet de treballar amb una eina que els és tan propera augmenta la motivació dels alumnes i ajuda a perfilar futures vocacions. Després de quart estava pensant en fer un cicle formatiu informàtic i dic que la informàtica m'ajudarà bastant. I això de les aplicacions ho vaig trobar bastant interessant. La tecnologia va avançant i cada cop més està més ficat en el món dels ordinadors. A banda de l'aprenentatge propi de l'assignatura, el programa es complementa amb el suport de gairebé 200 professionals d'empreses líders en el desenvolupament d'apps i videojocs, com Softonic, SocialPoint o King. Aquest curs, uns 6.000 alumnes de 196 centres catalans han començat a idear les seves aplicacions. Potser en un temps les podreu descarregar en el vostre mòbil o tauleta.